les 5 manifestacions, que també, com cada any, no és per commemorar un dia festiu, sinó precisament és una data reivindicativa, cada any en funció de la realitat del moment, i aquest any, evidentment, és una data reivindicativa important, atesa la profunditat de la crisi econòmica que estem vivint, però sobretot atesa les conseqüències negatives que la crisi econòmica està tenint sobre les persones treballadores en particular. Estem davant d'un 1 de maig profundament internacional. Aquesta data és una data global, per entendre'ns, i per tant, des d'aquest punt de vista, jo crec que si alguna vegada des del punt de vista sindical, en àmbit planetari té sentit donar-li aquesta qualificació de dia internacional, és justament enguany. El dia de demà hi ha un important fet reivindicatiu que nosaltres situem amb un lema molt clar. Plantem cara a la crisi, i aquest plantem cara a la crisi vol dir que no ens resignem amb aquesta situació, sinó que exigim, i és com acaba el lema, treball estable i protecció social. El problema no és el preu de l'acomiadament, el problema no és el tipus de contractes, millor dit, sí que ho és, però amb la direcció contrària del que estan proposant, sinó que el problema és la crisi global, la manca de regles, els abusos que s'han fet durant els últims anys pels més poderosos, l'economia al servei de la pròpia economia i de les persones més poderoses i no al servei dels ciutadans i les ciutadanes, són elements que s'han d'aturar, i això vol dir normar la globalització. I en el cas del nostre país estem davant d'una situació que no és tan diferent de la que veníem denunciant nosaltres des de fa anys. Aquest és un país que ha crescut amb peus de fang, no ha fet els deures, no tenim la gent formada. Més del 80% dels aturats actuals a Catalunya l'única formació que tenen són els estudis primaris i en molts casos sense acabar-los. És un país que no ha invertit en tecnologia, no ha invertit en indústria i ara paguem les conseqüències, perquè nosaltres no som un país que estigui disposat a viure amb salaris africans. I en conseqüència tenim una indústria que no és competitiva i des d'aquest punt de vista és necessari poder abordar-lo. Passa el mateix amb el sector de la construcció. La banca ha fet una borratxera d'hipoteques, es van embogir en el seu moment per fer diners, no per ajudar la gent, per fer diners, i ara estem pagant les conseqüències amb desocupats i amb desallotjaments de persones que perden el seu habitatge perquè no poden fer front a la hipoteca. El 1 de maig s'ha d'estar al carrer, ens han de sentir. Hem de tornar a la situació que teníem, que és que els responsables d'aquesta crisi no som els treballadors i, en conseqüència, no hem de pagar tots els plats. Per tant, jo crec que aquest ha de ser un 1 de maig que ha de marcar un punt d'inflexió i que alhora ens ha d'ajudar també conjuntament amb la resta de sindicats europeus a afrontar el sí de la Unió Europea amb garanties d'èxit aquesta situació de crisi, de dificultat, de manca d'alternativa que està patint molta gent arreu del nostre país.